Había que... La reina esta es para la pago. Suposo que s'han la sembra. de Camprodon fins
cent cases de Ripoll a Torelló i Torelló, de Sant Joan de les Abadesses a Sant Pere Pescador. I els veïns de baix pujaren, preguntaven al pis de dalt, tothom creia que venia el diluvi universal. I un borratxo creu reveure, i un borratxo creu va dir que va dir fa molt més mal l'aigua, fa més mal l'aigua i no vi. I si una altra vegada hi torna, ja sabeu el que heu de fer que hem fet. Replegar-ne moltes fustes i pelar-que d'ennuet. Han decidit que el que farem, no farem el cercavila, però si més no, en honor a tots vosaltres que heu vingut fins aquí, les colles aniran entrant, faran el seu ball i anirem tirant fins que puguem. Us sembla bé? Vinga, moltes gràcies, caps de colla, moltes gràcies a totes les colles. Si permeteu, mentre es van entrant, us volem llegir el manifest que havíem preparat per avui, la Falera. Després de les convulses setmanes que hem passat, ens adherim al manifest que es va fer des de la Festa Major dels Quatre Rius, en què hi som presents. Ens vàrem plantejar suspendre els actes, però finalment no ho hem fet. No ho havíem fet pels problemes que hi havia. No ens pensàvem que la pluja avui ens pogués tocar el nas. Un dels principals objectius de la Falera gironina és precisament fomentar la participació ciutadana, que els ciutadans circulin al carrer i interactuïn, conversin, comparteixin i, en definitiva, convisquin enriquint-se amb la diversitat i la diferència i emprant la discrepància respectuosa per millorar i avançar. Per això, en aquests temps en què les sentències judicials i ordres governamentals dictades per estaments ancorats en el passat empresonen els nostres líders i ciutadans, criminalitzen la dissidència, coarten la nostra llibertat i pretenem derogar de fet, els drets civils i polítics que han costat tant a tants de guanyar. Veiem més necessari que mai aquest acte per demanar-vos que prengueu les places i carrers, que no tingueu mai por de fer vostre l'espai. Som més forts i valents per defensar els anhels i il·lusions compartides. Benvolguts gironins i gironines, les places i els carrers han de continuar essent sempre nostres i també dels gegants i del bestiari. I tot seguit entra en el cercle d'aquesta plaça el Lleó de Barcelona. El que sembla ballaran tots dos, el Lleó i la Mulassa de Barcelona.
Moltes gràcies. Moltes gràcies als amics dels gegants del Pi. I ara tot seguit, des de Can Saladrigas, el centre d'imatgeria festiva del Poble Nou, entra a la plaça el Fènix del Poble Nou. Preparats? El petit drac major. I continuarem, no sé si ha preparat el drac major. Doncs vinga, el drac major entra a plaça. Preparats els amics dels geganters d'Arenys de Mar. Andrera! Gràcies, petit drac major. Moltes gràcies, diables de l'Onyar. I tot seguit entren a plaça els gegants d'Arenys de Mar, amb l'associació Geganters d'Arenys, amb en Tallaferro i la Flor d'Alba, en Roc i la Maria,
i els acompanyen els gegantons la Laia i en Xavier. Arenys. Donem per acabada el ball d'aquest any, bàsicament perquè la pluja no ens vol deixar ballar. Però bé, us donem les gràcies a totes les colles que heu vingut. Les colles com els de Barcelona, la colla del Drac del Poble Nou, els Arenys, els geganters de Gràcia, gegants de Sant Jaume de Barcelona, la colla gegantera de Borges Blanques, la colla gegantera de Campllong, els de Caçà de la Selva, els de Castellterçol, els de Salvà, els de la Garriga, els de Santa Eugènia de Ter, els de Matavera, els de Montblanc, la colla Grillats amb canya de sal, els geganters de Reus, els de Salt, els de Sarrià de Ter, els de Vilassar de Dalt i la colla gegantera de Vilobí d'Onyar, Salitja i Sant Dalmai. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Esperem que l'any que ve el temps ens acompanyi i puguem fer la nostra festa. També moltes gràcies als manetes. Anem recollint com puguem tota la imatgeria que tenim aquí i escolteu, geganters, un cop tot recollit, us esperem a l'escola d'aquí davant, on allà us entregarem el record de la trobada i podrem fer el pica-pica. Si més no, farem la festa com puguem. El temps no podrà amb nosaltres. Moltes gràcies a tots els que han vingut i moltes gràcies a tots els gironins, gironines i seguidors dels gegants i dels bestiaris per haver vingut.